El Festival de Música de Cap Roig a Calella de Palafrugell va viure ahir a la nit un concert històric. Històric perquè la dona que hi havia dalt de l'escenari no havia actuat mai a Catalunya ni a Espanya, i això que fa 40 anys que canta. Estem parlant de Diana Ross, una de les grans divas del sud, una dona que ha fet ballar unes quantes generacions. Té més de 60 anys, però continua estant platòrica. A Cap Roig, 1.600 entrades, vol dir ple absolut. El que s'aconsegueix en grans ocasions, com la d'ahir a la nit, amb Diana Ross, sota una llegenda viva de la música, al cartell. Entre el públic, curiosos que volien veure la cara a una dona que han escoltat infinitat de vegades i també fans incondicionals, arribats de lluny, expressament per al concert. Sí, tot el dia de viatge. Soc fan de Diana Ross des de fa uns 5 anys i la veig amb una veu molt terna, tendrà, i és única. Tengo mucha curiosidad por oírla en directo, porque creo que tiene que tener una voz muy interesante. I com si per a ella no hagués passat el temps, tot i que ja en té més de 60, apareixia a l'escenari en plena forma i amb ganes de mostrar la seva silueta perfecta. Trajectòria, Diana Ross no havia trepitjat mai encara un escenari espanyol. El concert d'aquesta nit és, doncs, una cita històrica amb una de les grans divas del soul. S'ha fet esperar 4 dècades i potser per això ahir era inevitable que el concert sonés més a passat que present. Diana Ross diu dels seus grans èxits i ara retrocedeix fins als 60 i als 70 per recuperar les cançons que la van donar a conèixer a l'etapa de Suprem i anys després en solitari. Carolina Rossic, TV3, Calella de Palafrugell.